A continuació resoldrem una activitat de defecte de massa i energia d'enllaç. Hem fet diferents apartats dins d'aquesta activitat, on haurem de calcular la massa també en quilograms i en unitats de masses atòmiques del defecte de massa, haurem de calcular l'energia alliberada quan es forma el nucli de l'àtom, etc. Tot una miqueta pas a pas en els diferents apartats per tenir clar fins a on ens poden arribar a preguntar en aquest apartat o en aquest tema. Llavors, el primer que hem de calcular és el defecte de massa del carboni 12 en unitats de massa atòmica i en quilogram. La teoria ja l'hem explicat tot en un altre vídeo, aquí únicament sortiran algunes equivalències, però anem al primer apartat, el número 1. El primer que hem de tenir clar és que si ens diuen carboni 12 serà l'àtom de carboni, que el nombre màssic és 12 i el nombre atòmic és 6. Això vol dir que en el nucli que tenim protons i neutrons, en el nucli tenim 6 protons i si restem el nombre màssic menys el nombre atòmic, ens indica que en el nucli tenim 12 menys 6, 6 neutrons també, en el carboni 12. Llavors, primer calcularem les unitats de massa atòmica. Per fer-ho, recordeu que, com ja hem vist en altres vídeos, haurem de multiplicar el número de protons per la unitat de massa atòmica d'un protó, que és 1,0073. Això ens dona un resultat de 6,0438. I el mateix amb els neutrons, que ho haurem de multiplicar per la seva unitat de massa atòmica, que en el cas dels neutrons és 1,0087. I si fem aquesta multiplicació ens dona 6,0522. Llavors, si sabem que els 6 protons del nucli tenen aquesta unitat de massa i els 6 neutrons del nucli tenen aquesta unitat de massa, el que haurem de fer al final és sumar aquests dos valors i ens donarà una unitat de massa de 12,096. I això, com ja hem vist en un altre vídeo, és la massa real del nucli de l'àtom. La massa real que hauria de tenir, perquè és la massa sumada dels protons més els neutrons que formen el nucli. Llavors, per calcular el defecte de massa, havíem de restar aquesta massa real menys el nombre màssic, que és 12, i d'aquesta manera tindrem el defecte de massa que dona 0,096. I el defecte de massa, la seva unitat, és 1 o UMA, depèn de com ho digueu, que són unitat de massa atòmica. Llavors ja tenim la primera part. Calcula el defecte de massa en unitats de massa atòmica, seria aquesta 0,096, i en quilograms. Per fer el canvi en quilograms podem fer directament una multiplicació, ho explicarem al factor de conversió. Haurem d'utilitzar l'equivalència entre unitats de masses atòmiques i quilograms. Llavors, per fer el canvi d'unitat haurem de posar primer aquí el valor que tenim de les unitats de masses atòmiques, 0,096 unitats de masses atòmiques, i a continuació el factor de conversió, de manera que com al principi tenim unitat de masses atòmiques, a sota posarem que una unitat de massa atòmica i a dalt l'equivalència, que són 1,66, i vigileu amb això per 10 a la menys 27 quilograms. Recordeu que si fossin grams posaríem 10 a la menys 24, però si és quilograms utilitzem el 10 a la menys 27. Llavors tatxem la unitat de massa atòmica del numerador i del denominador i fem la multiplicació 0,096 per 1,66 per 10 a la menys 27 i ens dona 1,5936 per 10 a la menys 28 quilograms. Per tant,
Aquest seria el defecte de massa de l'àtom de carboni 12 en quilograms. I fins aquí tenim el primer apartat, defecte de massa en unitat de masses atòmiques i en quilograms. Anem a l'apartat número A, el farem de dues maneres. Ens demana que calculem l'energia alliberada en formar-se el nucli i que l'expressem en joules i en electronvolts, que ja hem explicat en un vídeo també què és aquesta unitat de l'electronvolt. Llavors, el que haurem de fer serà, començo explicant-ho des de les unitats de masses atòmiques, des del 0,096. El primer que farem serà transformar, i ja hem vist o veurem ara l'equivalència, entre unitat de massa atòmica i megaelectronvolt. L'equivalència és que una unitat de massa atòmica és igual a 931,494 megaelectronvolt. Per tant, si nosaltres tenim 0,096 unitats de massa atòmica, amb un factor de conversió farem el canvi d'unitat, de manera que si aquí tenim unitat de massa atòmica, aquesta unitat de massa atòmica l'escriurem en el denominador, una unitat de massa atòmica, i a dalt l'equivalència en el megaelectronvolt, que són els 931,494 megaelectronvolt. De manera que si tatxem unitat de massa atòmica, ens queda un resultat de 89,42 megaelectronvolt, i això podríem apuntar que és per cada àtom de carboni 12. Per tant, ja tenim la primera part del problema. Si ens demanen, a l'enunciat ens demanen electronvolt, el que hauríem de fer és passar del megaelectronvolt a electronvolt, de manera que hauríem de desfer o moure la coma cap a la dreta. En concret l'hauríem de moure 10 a la 6 vegades. Llavors, i ens quedaria 89.420.000. Llavors, després ens demana que fem el canvi d'unitat a joule. Per fer el canvi d'unitat a joule teníem una altra equivalència, i és que un electronvolt era igual a 1,6 per 10 a la menys 19 joules. Per tant, el primer que hem de fer és transformar el megaelectronvolt en volts, de manera que afegirem un factor de conversió i a sota escriurem que un megaelectronvolt equival a 10 a la 6, com he dit abans, electronvolts. De manera que fixeu-vos, tatxo aquesta unitat, tatxo aquesta, i ja tindria electrovolt. I després, per passar a joules, l'equivalència que us he comentat és que un electrovolt correspon a 1,6 per 10 a la menys 19 joules. De manera que si tatxem la unitat d'electrovolt al numerador i al denominador, ens quedarien joules. Fem aquesta multiplicació i ens dona un resultat de 1,43 per 10 a la menys 11 joules. I aquesta és una de les maneres de calcular l'energia en joules i en megaelectronvolts o electronvolts. I aquí tenim l'11. Llavors, la segona manera, la primera ho hem fet a partir de les unitats de massa atòmica que havíem obtingut en el primer apartat, doncs la segona manera és a partir dels quilograms. Llavors, la segona manera la faré d'un color diferent perquè no hi hagi confusió, la faré de color vermell. El resultat serà el mateix, ara ho veureu. La segona manera és tenint en compte que en el defecte de massa intervé també la teoria de la relativitat. I la teoria aquesta de la relativitat ens deia que l'energia alliberada era igual a la massa per c, que és la velocitat de la llum, en el buit.
Llavors, si substituïm, fixeu-vos que la massa la coneixem, l'hem calculat en la primera part del problema, seria, a més la tenim en quilograms, 1,5936 per 10 a la menys 28, i el valor de la C sempre és el mateix, 3 per 10 elevat a 8, i fixeu-vos que si la C a la fórmula està elevat a 2, tot això també ho elevem a 2. De manera que si calculem, si fem aquesta operació a la calculadora, ens dona un resultat de 1,43 per 10 a la menys 11 joules. De manera que ja tenim el primer resultat i, si us fixeu, és el mateix que havíem obtingut aquí dalt. Per tant, és una altra manera de fer els càlculs. I després, simplement, per transformar aquest joules en electronvolts, l'únic que hauríem de fer és afegir, l'afegirà aquí al darrere, si no serà molt llarg, un factor de conversió amb l'equivalència entre joules i electronvolts, però fixeu-vos que si ara tenim joules, haurem d'escriure els joules a sota, 1,6 per 10 a la menys 19, joules, i al numerador els electronvolts, que això equival a un electrovolt. De manera que si tatxem joule i tatxaríem joule d'aquí, ens quedaria electrovolt. Recordeu que quan tenim aquestes potències de 10 en el denominador, jo sempre us recomano utilitzar parèntesis per evitar errors de càlcul, i això us ha de donar de resultat el que també he comentat abans, 89.375.000 electrovolts. Fixeu-vos que és un resultat molt semblant al que havíem obtingut a la part de dalt, que eren els 89,42 megaelectronvolts o 89.420.000, és molt semblant un resultat a l'altre. Per tant, aquest segon apartat el podríem fer d'una manera o de l'altra. Fixeu-vos que els resultats són els mateixos a partir de la unitat de massa atòmica o a partir de... Estava canviant de camp per escriure ja el següent apartat, o a partir dels quilograms. Llavors, anem a per l'apartat B, que ens diu que calculem l'energia d'enllaç per nucleó. Tornarem a utilitzar el color negre. Apartat B, calcula l'energia d'enllaç per nucleó. El que hem calculat abans, en l'apartat número A, és l'energia... Ara no ens sortirà, ara s'està carregant. Ara, el que hem calculat aquí, en aquest apartat, és l'energia que s'allibera quan es forma el nucli. L'energia d'enllaç per nucleó consisteix simplement en aquesta energia que ha alliberat el nucli, dividir-la per cada un dels nucleons, per cada una de les partícules subatòmiques que formen el nucli de l'àtom. Com hem dit que en el nucli del carboni 12 hi havia 6 protons i 6 neutrons, en total tindrem 12 nucleons, per tant 12 partícules subatòmiques. De manera que per calcular l'energia d'enllaç per nucleó, l'únic que haurem de fer és l'energia alliberada, 1,43 per 10 a la menys 11 joules. L'únic que haurem de fer és dividir-ho entre els 12 nucleons que hi ha a l'àtom de carboni 12. Ja he dit, 6 protons i 6 neutrons, de manera que això ens dona una energia d'enllaç per nucleó de cada una d'aquestes partícules subatòmiques de 1,192 per 10 a la menys 12 joules, i aquí afegirem, per tenir-ho clar, partit nucleó. I aquesta és l'energia que alliberaria de forma teòrica cada una de les partícules del nucli. I anem a l'apartat número C, que ens demana que calculem l'energia alliberada en formar-se un mol de carboni 12. Llavors, per fer aquest apartat número C, tot això està relacionat amb la nucleosíntesi. Llavors, nosaltres sabem que
Aquesta energia que teníem aquí, l'1,43 per 10 a la menys 11, és l'energia que s'ha alliberat en el nucli d'un àtom. Per tant, podem apuntar això, que l'1,43 per 10 a la menys 11 joules correspondria a l'energia alliberada per un nucli que seria el mateix que un àtom. Utilitzaré nucli, però podríem posar àtoms per entendre-ho millor. De manera que si a mi em demanen que calculi l'energia alliberada en formar-se un mol, el que hauré de fer és transformar aquest nucli, aquest àtom, en mol. Per fer-ho afegirem un factor de conversió i l'equivalència entre número d'àtoms i mol és el número d'Avogadro. Per tant, si aquí tinc nucli o número d'àtoms, a dalt escriuré el número d'àtoms que hi ha en un mol, que són 6,022 per 10 a la 23 nuclis o àtoms, que és el mateix, torno a insistir, i a sota l'equivalència en mols, un mol. De manera que fixeu-vos que si tatxo la unitat repetida, nucli i nucli, em quedaran joules, energia alliberada, per cada mol, que és el que em demanen. De manera que si fem aquesta operació, multipliquem els dos numeradors i ens queda 8,61 per 10 a la 12 joules partit mol. De manera que aquesta és l'energia necessària o l'energia que s'allibera quan es forma un mol de carboni 12. I fins aquí tots els apartats que a vegades poden aparèixer relacionats amb el tema de defecte de massa. Ens veiem en el següent vídeo. Adeu!